Benvinguts a la presentació d'Introducció a les funcions. És una traducció de l'anglès. La primera vegada que em van parlar de les funcions em vaig sentir molt confús. En aquest vídeo intento donar una idea general de les funcions i per què poden ser útils. Una funció, tu li pots donar un input, un element d'entrada, i li direm, a aquest input li direm x. Tu pots veure la funció com una, per exemple, com una caixa, una capsa negra. Si tu li poses alguna cosa dintre, aquesta cosa, aquesta capsa li podem dir f. Llavors el que surt d'aquesta capsa surt f de x. L'input era x, el posem dintre la capsa que és f i surt f de x. A la capsa f li hem posat x i surt f de x. Normalment això ho veurem com a i. El que nosaltres sovint diem i és f de x. Per exemple, f de x igual a x al quadrat més 1, què passa quan la x és 2? Introduïm el 2 a la capsa. Què passa? Al substituir la x per 2, 2 al quadrat és 4, més 1 és 5. O sigui, aquesta funció, aquesta capsa ens dona que quan nosaltres li posem, introduïm un 2, ens dona 5. Només hem substituït la x per el 2. Però les funcions poden ser una cosa molt... Per exemple, trobar una funció f de x igual x al quadrat més 1 si la x és parell. Si x és parell. Però x al quadrat menys 1 si x és senar. O sigui, seria una funció a trossos. O sigui, condicionada. Depenent del que tu li posis a la capsa, a la funció, et donarà un resultat o un altre, aplicarà una fórmula o una altra. Per exemple, si li posem un 2, que és parell, hem d'aplicar la primera fórmula, x al quadrat més 1. Substituïm x per 2, 2 al quadrat és 4, més 1, 5. Ara, provem amb un número senar. Com que és senar, hem d'utilitzar la segona fórmula, x al quadrat menys 1. Us puc fer entendre la idea general d'una funció. Direm, per exemple, que el que us parla es diu sal. No confoneu amb la sal. La capsa és en sal. I si em doneu... Si li doneu menjar al sal, el que surt... La funció de sal respecte al menjar ens dona vídeos. O sigui, el sal, la màquina seria, la capsa seria el sal, li donem menjar i el que surt, la funció del menjar i seria vídeos matemàtics. Podem posar dues coses més a la màquina. Menjar i un ordinador. I ens donaria els vídeos de matemàtiques.
serien dos inputs. Deixem-ho de moment. Passem a l'exemple de vosaltres, per exemple. Si posem, vosaltres sou la capsa, sou la màquina, si posem vídeos matemàtics a la capsa, a vosaltres produireu excel·lents de matemàtiques. Tornem al primer exemple i traiem l'ordinador. Si tu poses food, si tu poses menjar en el sal, la funció donarà vídeos matemàtics. Si aquests vídeos matemàtics te'ls introduïm a tu, si tu consumeixes vídeos matemàtics, produiràs excel·lents en els exàmens de matemàtiques. Ara hi anem a les funcions agregades. El resultat d'introduir menjar al sal i a la vegada aquest menjar del sal l'introduïm a tu o a vosaltres, dona vídeos, dona en primer lloc vídeos matemàtics en funció de vosaltres i finalment dona excel·lents de matemàtiques. És com un doble, dos passos amunt, recollit dos passos amunt. Ara en lloc de menjar, hi posem verí. Si poses verí en el sal, no recomano que ho facis, de fer-ho això, i seria igual a la mort. Més val que no agafem aquest exemple. Avancem una mica. Potser no soc clar m'expressar per què són útils les funcions. Intentarem una altra cosa. F d'x és igual a x més 2. G de x és igual a, direm, x al quadrat menys 1. Si fem g de f de 3 és igual, a què és igual? El primer que hem de fer és fer la primera funció, la que es troba dins. La funció f de x quan x és 3. Si substituïm el 3 a la x de la funció f. Substituïm 3 per la x ens dona que 3 més 2 són 5. I ara aquest 5 substituïm a g. Quan en lloc de la x posem 5. 5 al quadrat, 25. Menys 1, 24. Quan trobem més d'una funció, primer hem de començar pel mig, hem de començar pel centre i anar cap a l'exterior. But in the next set of presentations, I'm going to do a lot more of these examples, and I think you'll get the idea of at least how to do these problems that you might see on your math test, and maybe get a sense of what functions are all about. Seguirem més endavant amb això, en altres vídeos. Bye.